com podeu veure, està molt bé, és molt moderna, té tot tipus de joguines. Hi ha una part que és un tipus de joc més relaxat, amb puzzles, més de pensar. Després hi ha una zona més amb joguines més per provocar una activitat amb el nen, hi ha pàrquings.